doncs l'economia creix eh, i la reducció de residus es produeix, no? i per tant es fa eh, bona la màxima el millor residu que tenim és el que no genera, que és la principal política de, de, de residus que fem al país, la de la prevenció. Eh, I no només això, sinó que assolim els objectius. No? La llei 7-2022, la llei estatal, doncs, eh, marca una reducció de residus que amb aquest objectiu, amb aquesta reducció del 14% que portem, doncs, ja assoleix l'objectiu, per tant hem reduït reduït residus assolim eh, l'objectiu marcat. La recollida selectiva al país eh, millora, augmenta en relació a l'any anterior. També aquest reciclatge situa el 40%, però eh, encara estem eh, lluny, estem de camí a assolir els objectius que marca la Unió Europea. Per fer-ho, el que cal és seguir implantant aquests models de recollida selectiva d'alta eficiència. Hem vist també, ho veiem amb les dades, que els municipis que apliquen l'alta eficiència doncs, tenen un nivell de recollida selectiva molt més elevat que els que no l'apliquen. El mateix que veiem que els municipis eh, grans, els majors de 50.000 habitants, són també els que necessiten l'aplicar aquests models d'alta eficiència i ajudaran tot plegat aquí al país pugui assolir o acostar-se als objectius de reciclatge que marca la Unió Europea. hi ha grans ciutats que han començat a aplicar models de recollida selectiva d'alta eficiència amb diferents mesures, amb diferents evolucions, amb el suport tècnic, econòmic i polític de l'Agència de Residus, per exemple, tenim Manresa, tenim Mataró, la pròpia ciutat de Girona, amb barris de Barcelona, barris de Lleida, Tarragona... Hi ha projectes que estan que estan madurant en aquestes, en aquestes ciutats. Per tant, des del punt de vista optimista, les grans ciutats del país ja s'hi estan posant. Necessitem, però, que s'hi posin més. Llavors, com ho farem nosaltres? Amb suport econòmic, tècnic i polític. Però cal el seu lideratge, el seu impuls i la seva potència. I eh, trobem en els equips d'aquestes grans ciutats, amb algunes excepcions, però majoritàriament, aquesta voluntat, no només per obligació normativa, sinó voluntat per respecte amb els seus veïns i amb l'entorn i per tant